tiki-taki, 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 tiki-taki. Ei, hola, tiqui-taquis! Doncs bé, el Mundial ha acabat. No volíem fer cap tiqui-taqui del Mundial, però és que el teníem que fer, perquè tenia que ser l'últim tiqui-taqui de l'any. Per això aquesta pinta que porto. Doncs bé, ha acabat el Mundial. Un Mundial, doncs, què voleu que us digui? A nivell futbolístic, tret de la final i 4 partits més, els altres han sigut bastant conyazos, i us puc dir que me'ls hem amat tots. Me'ls hem amat tots. Hem descobert jugadors nous que sembla que ningú els havia conegut mai, com el número 8 de Marroc, que ningú sap com es diu, però que saben que juga a l'Angers i que ara hi ha una pasta. Hem descobert a Julián Álvarez, els que no sabien qui era. Hem descobert a Enzo Fernández, alguns han descobert a Messi, alguns han descobert el Dibu, alguns han descobert el porter de Croàcia, o sigui, s'han descobert molts jugadors. Ha sigut un Mundial, doncs, bueno, a nivell d'organització els ha sortit tot bé, perquè ho hem fotut en un espai molt reduït, imagineu-vos de Mataró a Sitges, que haguéssim fet allà tot un Mundial. Doncs això és el que s'ha fet. Ha sigut un Mundial doncs, on s'ha prohibit els símbols LGBTI, on els jugadors han tingut que tragar, on ens hem enterat que hi ha un jugador iraní que segurament si no l'han penjat estarà a punt de penjar-lo per anar a favor de les dones, o sigui, tot una puta merda, per veure el subnormal d'Infantino vestit amb aquell traje d'Armani amb les Stan Smith, com si fos un xaval que va a la discoteca Pan Down o a Quartier o jo què sé, al Joy de Slava, si estàs a Madrid. Doncs això ha sigut aquest puto Mundial, on hem vist un primer ministre francès fer el ridícul a la gespa intentant consolar Mbappé, mentre ell passava d'ell se'l mirava amb una cara de fàstic que t'hi cagues, on hem vist que Messi per fi s'ha coronat com a campió del món, estem molt contents per ell. Llàstima que això de recollir una Copa del Món amb un picardies a sobre, doncs què vols que et digui? No m'acaba de fer el pes. Però bé, Messi, encara que els hi pesi a tots els cabrons aquests del Chiringuito, té la Copa d'Or. CR7 no. Val? O sigui que tots els que heu anat en contra de Messi contínuament, us follin a tots. Messi té el Mundial. Ja ho té tot, ja es pot retirar. A nivell d'aquí, doncs què voleu que us digui? La selecció espanyola va anar amb una selecció molt jove, es va trobar amb un Marroc que ha sigut la revelació del torneig, mala sort, van quedar eliminats els penals, es va fer un gran partit contra Costa Rica, es va fer una gran primera part contra Alemanya i vam fer pena contra el Japó. Tot s'ha de dir, el gol de Japó, la pilota havia sortit. Un altre tema, els arbitratges, tret el de la final, els altres una puta merda. Mateu Laoz fent el gilipolles com sempre. I l'únic que se'ls pot dir als àrbits, que mira, bobo, este pa allà, pues això. Això és el que se'ls ha de dir als àrbits. Però res, el Mundial ha acabat, aviat comença la Lliga. L'últim partit d'aquest any serà un Barça-Espanyol. Un Barça-Espanyol, per acabar de rebentar l'any. O sigui, que a veure, Xavi Hernández, que ja hem vist com tots els jugadors que tu has entrenat han fet el ridícul en el Mundial. Cap se n'ha sortit. Sí, 2 han jugat a la final, Koundé i Dembélé, però no ha sigut per mèrits d'ells, No, hem vist jugadors que no estan entrenats per tu i han fet un gran Mundial. Luis Enrique està lliure, per cert, amb el mafiós, caspós, macarra del senyor Rubiales. Una cosa ben clareta, el mateix que heu fotut amb Luis Enrique, feu-ho amb Ángel Vilda. Foteu a fora a Luis Vilda o a Ángel Vilda, com es digui, el mamón aquell que entrena a la selecció femenina. Feu-me aquest favor. Igual que ho has pogut fer amb Luis Enrique, ho pots fer amb aquest mamat, amb aquest mamón, que no té ni puta idea de futbol. I així tornaran les 15 millors jugadores que té la selecció espanyola i potser no fem el ridícul al Mundial. Que potser tenim la sort i arribem lluny, però no serà gràcies a aquest capullo. Què més? Tema Mundial Sanjat. Anem ja pel partit que ens interessa. El dia 31, crec que juguen a les 2 del migdia, juga el Barça amb els del tram baix. Xavi, només et demano que acabis l'any bé. Només et demano que s'acabi l'any amb 3, 4 golets, amb un joc espectacular, afollant-se els pericos. D'acord?
O sigui, han d'acabar l'any més enfonsats que mai. Més enfonsats. Que l'hagin de vendre, que l'hagin de fotre a Wallapop perquè ningú els vol comprar. Però encara enfonsem-los més. Sisplau, només et demano això. Després fot el camp. Després fot el camp, que sí. Després fot el camp, que d'això no me n'oblido. I l'any que ve no et penso donar ni una mica de canxa. Val? O sigui, deixa't de tonteries, deixa d'anar a favor del règim de Qatar, que són una colla de fills de puta, i tu deixa ja de mamar de Qatar i dedica't a el que t'has de dedicar, que és entrenar el Barça i a fer-lo campió. I si no en saps, fot el cap i que vingui un entrenador de veritat. Però només et demano això, el dia 31 vull que els pericos es mengin el raïm i comptin els raïms com els gols que els hi han fotut. Ja no et dic que li fotem 12 perquè no són Malta, que bueno, si fa no fa, és el mateix. Només et demano això, que no fem el ridícul. Perquè com empatem o perdem, o sigui, és que el primer tiqui-taqui de l'any serà per cagar-me amb tu. D'acord? Així que, res més. Esperem que el derbi sigui a favor del Barça, lògicament, i que els hi fotem un bon carro i els humiliem al màxim possible. Tinc ganes de fotre'ls una bona humiliada, però brutal, perquè callin, perquè a part que no tenen ni puta idea de futbol, a sobre van donant lliçons. Així que, nada, tiqui-taquis, el proper serà el 2023. Així que, bon Nadal, feliç any nou, i ens veiem l'any que ve. Ei, sí, home, sí. Visca el Barça i visca Catalunya. Adeu. Tiki-taki, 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 tiki-taki.